Sí, no, que m'agradaria que vostè alguna vegada, aquestes persones que estaven encaputxades i que anaven cremant contenidors, fes vostè una condemna explícita d'aquestes actuacions, perquè no ho ha fet. No ho ha fet. Llavors m'encantaria escoltar-la fent-ho. Clar. Moltes gràcies. El de sempre. Llavors, nosaltres ja ho hem dit moltes vegades, nosaltres no condemnem perquè no som jutges, nosaltres som regidors, estem escollits, sí, nosaltres no condemnem, perquè ens sembla que és una estratègia criminalitzadora i que normalment va en contra de les dissidències polítiques i per tant no entrem en el seu joc i en el seu relat, no hi entrem. I després hi ha un altre element que jo és el que volia, que abans m'he deixat, perquè sento parlar molta estona de violència, la violència és contra les persones, o sigui, els aldarulls poden ser molestos i poden estar d'acord i els poden provocar molta irritabilitat, els poden irritar moltíssim, els pot semblar que és incívic, que és completament perjudicial, fins i tot una falta d'estratègia, però no és violència. Els aldarulls són aldarulls. Cremar contenidors no és fer mal a ningú, són coses diferents, són conceptes diferents, però és que estan tipificats com a delictes de forma diferent. Senyors, que vostès estan a mans de la legalitat, és que són delictes diferents, els aldarulls i apunyalar a una persona, és cert, és que són coses absolutament diferents. Per tant, quan parlem de violència, quan parlem de gent que té voluntat de ferir, hauríem de parlar dels neonazis organitzats que anaven amb matxetes d'un pam i mig i que apallissaven a gent al mig del carrer. Això és violència, això sí que és violència. I és nítid, és cristal·lí per vostè. Per tant, quan usem els termes, crec que és important començar a parlar amb una certa perspectiva. D'aldarulls en veiem a molts països on hi ha conflicte social. És una expressió social més legítima, menys legítima, més compartida, menys compartida, que veiem diàriament arreu. És que ara compartim crispació i conflictes d'aquest tipus amb les notícies en moltíssims països. Si és que ho veiem cada dia. Ho vam veure a França, ho veiem a Hong Kong, ara ho estem veient al Líban, ho estem veient a Equador, es veu a tot arreu. És una expressió política comuna quan la gent sent que no hi ha resposta, que no està canalitzada la seva resposta, i sent que està patint una injustícia molt forta i molt greu. I la gent expressa aquesta ràbia i la canalitza de diverses formes, cert. Vostès volen que jo condemni això? Doncs miri, no ho condemno.